Encarem una nova diada nacional que celebrarem de manera típica, però responsable, atenent el context de crisi sanitària que estem vivint des de fa gairebé 7 mesos i que afecta la vida de milers de persones, famílies, tant en el vessant de la salut com, naturalment, en el vessant econòmic o del món laboral. Volem manifestar la nostra solidaritat amb tots els afectats i enviar una abraçada a tots els que han patit alguna pèrdua. Ho volem fer reconeixent alhora la necessitat de reforçar, més que mai, els serveis públics com a pilars fonamentals de la nostra societat i bases essencials de la futura República Catalana. Aquest serà el tercer 11 de setembre sota la pressió i la repressió de l'Estat espanyol desfermada arran del referèndum d'independència. La manca de llibertats i la vulneració de drets civils i polítics han provocat que el nostre govern legítim continuï a la presó i a l'exili per l'única raó de donar veu al poble de Catalunya i respectar els compromisos de govern. Insistim a recordar que en 3 anys de repressió s'han detingut, empresonat, enviat a l'exili i perseguit judicialment centenars de persones. Malgrat que el conjunt del moviment independentista sempre va apel·lat a la negociació i a l'ús de les vies pacífiques per a la solució del conflicte polític. Espanya, tanmateix, no ha canviat la seva manera de tractar els catalans ni les nostres reivindicacions nacionals. Ara més que mai hem de recordar la significació de la Diada, aquella que commemora la pèrdua de les llibertats nacionals el 1714 a mans del Borbó Felip V. La nostra existència com a poble, després de tanta negació i repressió, posa en valor l'enorme capacitat de resiliència del nostre país, demostrada sobradament la voluntat de superació i la no claudicació i la perseverança en la defensa dels drets i llibertats nacionals, fets que, sens dubte, ens permetran preparar-nos de nou per recuperar els drets democràtics fonamentals i la nostra independència. El Consell per la República reitera el compromís de treballar de manera incansable per assolir la unitat estratègica de totes les forces, els àmbits civils i polítics que volen i desitgen que el poble de Catalunya pugui exercir el dret a l'autodeterminació i a construir un estat independent. Dret reconegut al Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics de les Nacions Unides, exercit pel nostre poble a l'octubre del 2017 i reprimit durament i de manera violenta, fet que ens converteix en una minoria nacional sotmesa a l'autoritarisme ferotge de l'Estat espanyol. Reiterem, doncs, aquelles propostes estratègiques que ja vam fer públiques ara fa un any. Cal que la negociació amb l'Estat parteixi del reconeixement del dret a l'autodeterminació, la reversió de la repressió i el respecte integral dels drets civils i polítics, i una mediació independent, naturalment. Hem d'assegurar-nos que el diàleg no sigui utilitzat per part de l'Estat per emmascarar la repressió, que avui és activa, ni tampoc per disminuir la tensió internacional sobre el conflicte entre Catalunya i Espanya amb el fals argument que l'existència sola d'una mesa significa ja que el conflicte està en vies de solució. Instem la societat civil i les institucions catalanes a preparar les mesures i actuacions necessàries per materialitzar el mandat popular per la independència. Considerem que mentre el mandat derivat del referèndum no s'hagi materialitzat plenament, qualsevol elecció al Parlament, com a dipositari de la sobirania del poble de Catalunya, tindrà un caràcter referendari. I malgrat la situació de repressió i la tendència autoritària de l'Estat, des del Consell per la República, considerem que se segueixen donant les condicions per continuar la lluita per la independència. La persecució judicial a través del Tribunal Constitucional, del Suprem, de l'Audiència Nacional, està trobant els seus límits en la llibertat i la seguretat europees, que tomben el règim del 78 a cada sentència, com ha estat, per exemple, en l'última ocasió, la sentència del 7 d'agost contra l'extradició de l'honorable conseller Lluís Puig. Davant de l'aspiració compartida a ser cada cop més persones a voler la independència, des del Consell per la República volem significar la importància que l'independentisme estigui ja en situació de superar el 50% dels vots en les properes eleccions al Parlament de Catalunya. I per últim, però no menys important, la situació de crisi institucional de l'Estat espanyol és greu i presenta un govern i un estat dèbil moment que cal aprofitar. Respondre a la confrontació inevitable que ens proposa l'Estat espanyol és ara un deure inexcusable. Però la confrontació no s'improvisa, sinó que es prepara. Hem de començar a preparar-nos col·lectivament, individualment, institucionalment i política, sense pausa i amb determinació. La gran lliçó de la història europea del segle XX és que amb els règims autoritaris no s'hi pacta. Per salvar la democràcia cal derrotar-los. El moviment independentista català vol ser hereu d'aquesta tradició democràtica europea. El Consell per la República, en aquesta Diada Nacional, vol aprofitar per renovar el seu compromís a fer possible la culminació de l'1 d'octubre
i aconseguir una república catalana socialment justa, econòmicament pròspera i nacionalment lliure. Visca Catalunya, bona dia a tothom.